el sector, és un mèrit del conjunt d'artesans que van creure que calia donar a una sèrie d'oficis una visualització diferent i sobretot una continuació a nivell de coneixement. Bé, senyors i senyores, l'ofici està de moda. Estem d'acord? La gent jove, alumnes d'arreu del món, amb molts d'intercanvis, i aquí tinc alumnes també de l'escola que han sortit amb un grau universitari, estan apostant per treballar l'ofici artesà. Però amb un repte, amb una mirada contemporània, transgressora. Entenc una miqueta, però per damunt de tot soc geganter. Encara ballo gegant, dic encara perquè els que tenim més edats cada vegada pesen més, però soc geganter des de fa construir imatgeria en un moment en què, només per citar unes xifres, en aquests moments estem parlant d'uns 4.000 gegants i geganters. Una xifra aproximada que supera els 15.000 capgrossos. O sigui que només per manteniment tenim feina per rato. Més d'un miler de bèsties. I els del país, perquè és necessari, perquè és el que diu nosaltres ja tenim una edat i el que sabem ho hem de transmetre. Màxim són 15 persones, que faríem el curs més no, perquè no ens podria donar abans, i al mínim 10 persones, amb 10 persones també es faria. Hi ha mestres artesans que vindran, hi ha mestres artesans que potser volien venir, els ha sortit una encara que no poden venir i ens desplaçarem als seus tècnics. Una formació, encara que no sigui reglada, però sí que és una formació formal i és una formació molt ben pensada i bona, perquè els que feu aquest curs, quan sortiu, és evident que necessitareu un bagatge, com tothom, d'anys d'anar fent, però com a mínim tindreu les tindreu fermes i a més tindreu contactes, haureu conegut gent, haureu conegut constructors i això us donarà un bagatge perquè podreu anar fent. Que doneu un pas endavant. Nosaltres hem fet fins aquí. Vosaltres, sigueu qui sigueu, heu de fer d'aquí endavant. És una ocasió absolutament d'or. Jo perquè no em dedico a aquest camp, em dedico al camp del tafaneig, perquè si no em sembla que m'hi apuntaria.